Xavier Sense Fronteres és una organització no governamental que neix a Barcelona l'any 1998, una miqueta en un moment determinat en què, després de les guerres dels Balcans, després de les dictadures argentines, Xile, un grup d'arxivers veiem que la relació entre drets humans i documents d'arxiu és una relació molt més directa de les que ens podíem haver pensat. La nostra feina, bàsicament, en aquest moment el que se centra és coordinar les 12 Arxivers Sense Fronteres que hi ha arreu del món, a mantenir un programa que tenim de cooperació internacional i, sobretot, en aquests moments molt focalitzat a la recuperació dels arxius de les dictadures d'Amèrica Llatina, és a dir, sobretot Argentina, Uruguai, Brasil, Bolívia, països on hi ha hagut dictadures molt fortes i on encara queden molts crims impunes i que, en aquest sentit, els arxius poden aportar tot aquest valor de testimoni, valor jurídic, valor històric. Jo diria que la situació ha millorat molt, però encara no és, jo entenc, la que hauria de ser. És a dir, ha millorat molt en el sentit de que hi ha doncs, una associació professional forta, hi ha una formació universitària a l'autònoma potent, hi ha una xarxa d'arxius públics de la Generalitat, els ajuntaments, que fan que ja en bona part puguem parlar d'una certa normalització, però encara, com venim d'un període de grans endarreriments en fons documentals que no s'havien pogut organitzar, que no s'han pogut tractar de manera adequada, encara arrastrem una miqueta aquesta rèmora del passat. El gran repte és que, en ple segle XXI, podem garantir la conservació de documents medievals, pergamins, sense cap problema, i en canvi tenim el repte d'assegurar si serem capaços de conservar documents generats l'any 2018 per aquesta obsolescència contínua de la tecnologia que obliga a treballar d'una manera molt professional, molt normalitzada, amb un tractament molt adequat. Som producte d'un passat, no tots, no? Vull dir, l'arxivista sí que és una professió molt de passat, però més futur encara, perquè en el fons tu i jo som producte d'una determinada societat, d'un passat determinant, no? I això no hem d'oblidar mai de la vida. El Salvador Espriu deia molt clar, qui perd els orígens, perd la identitat, no? Hem de saber d'on venim per saber qui som i per saber també cap on hem d'enfocar el futur.